Hola, molt bona tarda. De ben segur el més destacat de la informació meteorològica és el temps que ha fet en les últimes hores. A l'hora de fer aquesta informació, divendres al migdia feia sol, diguem-ho així, però el pronòstic era de pluges abundants durant durant la matinada de dissabte i matí de dissabte. La matinada del 10 de juny, un sol candaire molt fred en circulació a les capes mitjanes de la troposfera es va acostar a Catalunya i es va aprofundir molt sobre la Vall de l'Ebre, escombrant lentament el país de sud-oest a nord-est, afavorint la formació d'una profunda depressió en superfície davant de la costa de Tarragona. Al voltant de les 11 de la nit va començar a bufar vent del sector de Llevant amb una força de 4 a 6. A la 1 de la matinada de dissabte 10 de juny va començar a ploure amb una intensitat poc habitual a la falda sud de la serralada del Montmell. Durant un període d'entre 2 i 3 hores es van registrar fortes precipitacions, però la màxima intensitat de la pluja es va concentrar tan sols durant el transcurs d'una hora. La matinada del 9 al 10 de juny ens trobàvem en una situació anticiclònica, d'altes pressions, estabilitat, temperatures suaus, i va entrar un front de l'oest, un front de l'Atlàntic, amb la qual cosa l'estabilitat va desaparèixer, va entrar una massa d'aire fred que va xocar, va contactar amb aquesta massa d'aire càlida, amb la qual cosa va produir un moviment convectiu i va començar a produir aquesta pluja d'alta intensitat. A les primeres hores, les màximes intensitats es van donar a la zona de Prades i a mesura que van passar les hores va arribar aquí a la zona del Baix Penedès. La diferència amb altres episodis que s'han produït o que s'havien produït en aquesta zona és que no va quedar concentrada la precipitació a la capçalera, a la capçalera de la Riera de la Bisbal o a les muntanyes del Montmell, sinó que les precipitacions abundants se van produir tant a la capçalera com a la resta de la conca de la Riera de la Bisbal. I van caure més de 100 litres al Vendrell, a Sant Jaume, a Llorenç, a Cunit, tota la comarca. Així, a Sant Jaume dels Domenys van caure 130 litres per metre quadrat, a la Talaia Mediterrània i a la Bisbal del Penedès 115, a Llorenç 101 litres, al Montmell 94 i al Vendrell 113 litres metre quadrat. El que passa és que tot això va caure en una hora i mitja. I si cau 130 litres en una hora i mitja, encara que es facin les infraestructures ben fetes, sempre hi ha incidències. Hi ha altres situacions que sí que ha plogut molt, però clar, potser ha plogut 100 litres en 4 o 5 hores i l'aigua, diguem que no baixa amb tanta força, però és que això va ser una bomba explosiva que va ser a punt màxim a la capçalera de la Riera. Durant aquest episodi, una marcada banda de precipitació va creuar Catalunya produint efectes destructors, especialment a la zona del Baix Penedès i a la zona del Baix Llobregat Nord, on la Riera de Magarola, propera a Montserrat, va fer caure un pont de l'autovia Nacional 2 al seu pas per Esparreguera. Aquesta matinada el Vendrell s'ha despertat anegat d'aigua. El desbordament del torrent del Lluc ha provocat multitud de desperfectes a tot el centre de la vila, a la urbanització del Puig i als barris marítims. Comerços, pàrquings, vehicles, tot ha quedat sepultat per la força de l'aigua. A les 5 del matí, l'alcalde del Vendrell, Benet Gener, ha activat el pla d'emergència en el que participen tots els cossos de seguretat i altres institucions. A l'Ajuntament s'hi han reunit el subdelegat del govern en funcions de Tarragona, Manuel Fonte. Era la de la desolació i l'Ajuntament ja ha sol·licitat la declaració de zona catastròfica. Malgrat que les pèrdues materials seran quantioses, no s'ha hagut de lamentar cap dany personal.